Bona tarda, Jesús. Moltes gràcies per venir a tenir aquesta conversa sobre abusos policials i repressió política que hem tingut en altres contextos, però que està bé poder tenir en aquest context. Jo crec que no necessites gaire presentació, però segurament hi ha com molta gent que no coneix tota la teva trajectòria, coneix una part només, no? Com a periodista de La Directa, però sí que m'agradaria que poguessis explicar com una mica breument quina és la teva connexió amb la repressió política i els abusos policials, no? Que hi ha aquesta qüestió de tres dimensions, com a activista des de fa molts anys, com a periodista i també com a afectat. Jo em formo en l'activisme i el meu contacte amb el que seria la repressió al carrer una mica, en els meus anys d'estudiant i posteriorment en l'àmbit de l'ocupació, és a dir, hi ha dos moments, no? L'acampada del 07 a l'Avinguda Diagonal de Barcelona i els desallotjaments que hi va haver en aquell moment, l'any 1995, i posteriorment a l'àmbit de l'ocupació d'espais abandonats, i concretament al Cinema Princesa de Barcelona, no? I el seu desallotjament. Allò és el que tota una generació ens resitua amb la societat on vivim, amb els cossos policials, en el funcionament de la justícia. Hi ha molts elements que ens sacsegen i ens fan prendre consciència d'allò que volem que no passi i d'allò que volem que passi en una societat que considerem que ha de ser democràtica. I aleshores d'aquí, no? I després, posteriorment, hi ha aquesta part de repressió política o d'abusos policials. També comences a fer una feina de documentació, no? Sí, és una mica la mirada crítica respecte a com s'explicava la realitat de l'activisme per part d'alguns mitjans de comunicació, i aquella mirada en la que estàvem disconformes, no estàvem a gust de com se'ns narrava, com se'ns explicava, doncs fa que vulguem exposar-ho en primera persona, no? I molts de nosaltres comencem a treballar en l'àmbit de la informació alternativa, generació de continguts propis, el que seria una mica el que ara se'n diu les àrees de comunicació dels moviments o de les organitzacions. I d'aquella experiència després ja passem a la voluntat de crear mitjans de comunicació. No com fer un mitjà de comunicació amb experiències locals, primer, com la Burxa, el barri de Sants, i després ja posteriorment butlletins morals com el Contrainfos, i arribant a la proposta de fer un mitjà de comunicació com La Directa, que ja fa 19 anys i és on treballo, milito i és la meva vida en l'actualitat. I de fet aquesta vida professional t'ha portat a ser també persona afectada directament per aquesta repressió política, ja no tant com a activista, no? En els anys 90, sinó com a activista, com a defensor de drets, però tant com a periodista, no? En el sentit el contacte que has tingut amb Irídia, ens coneixem d'abans, però diguem amb Irídia, un és un cas de lesió policial directament cobrint una manifestació, un altre és contra els agents per haver mentit, no? En aquest judici en d'altres, i després fins i tot has hagut de marxar a l'exili per la teva feina, no? Sí, es tracta sobretot en el marc del desenvolupament de la tasca com a periodista, aquelles posicions o aquells testimonis el testimoniatge incòmode que per alguns actors o per algunes institucions es llegeix així, no? És a dir, un periodista que està en el lloc oportú per veure abusos policials, com poden ser agents antiavalots que disparen bales de goma o que colpegen manifestants. Aquesta posició de risc d'alguns periodistes a vegades es paga, té conseqüències, i ho hem vist en el meu cas, però ho hem vist en d'altres, no? Persones lesionades, ferides per projectils, per cops de la policia. En el cas dels fotògrafs, dels fotoperiodistes, és recurrent aquesta situació, lamentablement, i després també les conseqüències del fet d'estar en contacte o de tenir comunicacions amb aquelles persones que per l'Estat o per certes estructures del poder són persones estigmatitzades, perseguibles. És a dir, he estat una mica testimoni del missatge de vés en compte amb qui parles, vés en compte amb qui et comuniques, amb qui et relaciones, quines són les teves fonts d'informació, i d'aquí deriva una mica el que em va passar en la causa del tsunami democràtic, no? És a dir, uns missatges
i a partir d'aquests missatges es construeix un dret penal de l'enemic absolutament distorsionat, en el que es qualifica de terrorisme unes mobilitzacions ciutadanes al carrer, i com a conseqüència d'això, tot allò que té contacte amb aquestes mobilitzacions acaba contaminat amb aquesta acusació de terrorisme. No? Una barbaritat des d'un punt de vista social, polític, jurídic, però que té unes conseqüències, en el meu cas i en d'altres persones, que ens va portar a marxar a l'exili fins que vam veure com la situació es podia resoldre, no? Clar, i aquí, des d'ahir diria que ja fa menys que existeix, ara aquest any farem 10 anys, no? I jo com a trajectòria d'advocada sí que he vist com molta diferència en quina acollida tenen determinats tipus de casos en els tribunals, no? És aquí veiem, òbviament, una doble vara de medir en funció de qui és la persona que està sent investigada, no? Si són agents de policia o si són activistes, no? Que en aquest cas, en el teu cas, podem veure, no? Doncs, també aquesta diferència, però també jo veig una diferència en molts àmbits. Una, en com es reprimia la protesta, si mateix, i aquí sí que et preguntaria diferències i similituds entre el desvetjament de Cine Princesa, com anava la policia i la militarització que hem anat veient, no? en aquests anys, però també el tracte que hi ha per part dels tribunals. Perquè jo quan vaig començar a exercir d'advocada el 2010, aprenent a exercir, allà que un cas contra un policia fos admès a tràmit, ja era una victòria. Nosaltres ara el que estem veient és que també per tota una feina que s'ha fet també des dels mitjans de comunicació, i aquí hi ha un rol molt important, ara la tendència és una mica diferent. Segueix havent-hi una doble vara de medir, segueix havent-hi un problema de creure molt més el relat policial que el relat de les víctimes, seguim tenint un munt de mancances i l'informe d'aquest any de violència institucional va sobre això, però sí que hi ha una diferència. Ara tenim més o menys 140 i pico agents investigats dels casos que portem, no? Això fa 10 o 15 anys, en realitat era impensable, no? Aleshores, no? Què opines d'això i també de quin rol creus que podem tenir des dels mitjans, des de les organitzacions de la societat civil? Al llarg d'aquests anys sí que hem tingut una acumulació de forces, no? És a dir, per molta gent que actualment ens pugui escoltar pot pensar bé, les organitzacions de defensa dels drets humans o els mitjans de comunicació alternatius ja són una realitat per ells, ja no ho han vist néixer, no ho han vist créixer, però això en altres moments no existia. És a dir, hi ha moltes persones que han estat víctimes d'aquests abusos que no sabien quina porta trucar, no sabien on dirigir-se. I per tant la creació d'aquestes estructures, tant sigui d'Iridia com sigui la Directa o sigui altres estructures, crec que ha estat fonamental pel canvi de paradigma que estem vivint en l'actualitat. És un canvi de paradigma però que penso que hem d'anar en compte perquè pot ser reversible. És a dir, tot allò que s'ha aconseguit, tot allò que ara mateix ens ajuda a enfrontar aquestes situacions d'abusos, també ho podem perdre. I per tant és molt important donar suport a les organitzacions de defensa de drets humans, a mitjans de comunicació com la Directa. És molt important preservar aquestes estructures i que socialment siguin reconegudes i recolzades, perquè de la mateixa manera que les hem aconseguit les podem perdre. Les inèrcies socials mai van en una única direcció i per tant en un context de creixement de l'extrema dreta, de discursos reaccionaris, de construcció de relat de valors que són antagònics als que hem defensat nosaltres durant tots aquests anys, ens podríem trobar en una situació de reversió. I per tant, primer, dir que s'ha de preservar. Con la comparació, no? Lo difícil que abans, ara, el rol dels mitjans de comunicació. És veritat que a mitjans dels anys 90, les intervencions policials probablement eren més a la brava, no? Sense importar-los massa el que es digués o les conseqüències que tingués per la seva imatge. Tampoc hi havia tanta presència de càmeres, de mòbils, no existien les gravacions ciutadanes a la via pública i per tant les controvèrsies o les polèmiques només saltaven quan hi havia la càmera d'un mitjà de comunicació. Avui això ha canviat i per tant també s'adapten a aquesta situació i alguns dels canvis dels procediments policials que tenen a veure precisament en com és l'acceptació social del que ells fan
i com això es reflecteix en les xarxes socials i de retruc en els mitjans de comunicació. Aquest canvi l'hem d'aprofitar. És a dir, hem de posar en valor totes les nostres potencialitats a l'hora d'enregistrar, de fer denúncia pública, de portar això als jutjats, de portar-ho en els mitjans de comunicació, i això és un moment diferent, un moment nou, que hem de saber-lo treballar bé. També és veritat que, malgrat aquest canvi, malgrat aquesta situació que hem d'aprofitar, doncs en l'actualitat també hi ha inèrcies dins dels cossos policials i dintre de l'estructura de la judicatura que també els fa ser una mica més banals respecte a la crítica. Per què? Perquè fa uns anys no tenien un coixí de partits polítics o d'estructures empresarials que defensaven els valors de la dreta o de l'extrema dreta, no? Sí que culturalment existia, però no tenien allà on recolzar-se des d'un punt de vista organitzat, no? Molts agents de policia podien defensar els mateixos valors o defensar actuacions de brutalitat, però ho feien de cara endins, corporativament. Ara hi ha uns representants públics, que són representants d'aquesta extrema dreta, tant espanyola com catalana, que defensen aquestes actuacions abusives de la policia i, per tant, ara tenen un poder que abans no existia. Sí que hem guanyat una capacitat, una potència i tenim major incidència a l'hora d'enfrontar aquests abusos, però alhora la reacció dels valors de l'extrema dreta ha posat unes eines i unes organitzacions que també fan de contrapès, no? Clar, jo crec que estàs dient moltes coses interessants, però hi ha com dues coses que són molt importants, que és una, tenir la mirada de abans no existien estructures com la Directa, no existien estructures com Iridia o com moltes altres que hi ha, no? I de fet el que va portar a crear Iridia va ser precisament això, veure que una persona quan era víctima de maltractament o de tortura no tenia on anar, o sigui, per rebre assessorament legal i acompanyament psicosocial, no? I era com si tenien certs recursos en termes de fos econòmics o de contactes, podien arribar a advocats, que òbviament n'hi havia, no? No n'hi havia tants tampoc, però vull dir que advocats que poguessin portar-ho, però et trobaves en el rol de que eres l'advocat i qui organitzava la roda de premsa i qui estava intentant acompanyar tots els papers de l'AUCA, et tocaven fer-los. Era molt difícil perquè, òbviament, no tenies els recursos per poder estar allà revisant imatges, etc., no? I el que vam veure és, no, això no pot ser, que a altres llocs sí que existia, a Amèrica Llatina hi ha molts models així, no? Aquest acompanyament psicosocial, o no tants, però vull dir, n'hi ha, i d'allà es vam agafar, i per això i durant molts anys hi va haver el tabú de l'especialització, la professionalització. Exacte. És a dir, també, que totes aquestes tasques s'havien de fer sí o sí de manera voluntària. Sí. Amb el temps s'ha vist que cal una professionalització, una especialització de tasques perquè això sigui perdurable en el temps i sigui sostenible. Sí, perquè les vides de moltes persones no són compatibles amb el fet d'estar militant les 24 hores del dia. I per tant s'ha de fer possible que s'incorpori en totes les lluites i en tots els àmbits de defensa de drets fonamentals tota tipologia de persones d'aquesta societat. I la professionalització i la capacitació perquè tota aquesta gent es pugui incorporar s'ha de fer de manera, si pot ser, professionalitzada, perquè si no, no estarem a l'alçada del que ens demana la societat. I a més perquè, efectivament, si no acabaria situant l'àmbit de defensa dels drets en un espai molt concret, perquè no tothom es pot permetre, no? En vides molt precàries, vull dir, és impossible, o sigui, o t'hi dediques o no ho pots assumir tampoc, no? Perquè diguem que evidentment té uns costos. Però dir que la part primera és dir, ei, atenció, que això no existia i per tant ho hem de preservar perquè funciona, també, perquè jo crec que, clar, la meva visió dels moviments socials de Barcelona i tal és molt més, no?, diguem, entra molt més tard, des de ja els 2000 i picos i tal. Per mi sí que va ser molt evident en termes d'opinió pública, almenys, de com es tractava la informació 2010 en termes d'abusos policials, 2010, 2011, 2012, no? Amb les vagues generals, amb bales de goma, no només Esther Quintana a la Pere de l'Ull, sinó molta altra gent, la criminalització que rebia. Jo crec que hi ha com diversos punts d'inflexió. Un és el desallotjament de Plaça Catalunya del 15M,
que en prime time tothom va veure una violència policial, que perquè no hi havia càmeres abans, perquè normalment els mitjans no estaven enfocant en directe els abusos policials, perquè igual ho tenien però igual no ho treien, no? Però en aquell moment va ser així. Esther Quintana, no? Hi ha tota una sèrie de coses i que ha sigut també gràcies a la pressió que s'ha fet des de les organitzacions, des dels mitjans, des de la societat, que ha fet pujar aquest nivell de... O sigui, baixar el nivell de tolerància. En el sentit de la violència policial és inacceptable. Jo crec que això són coses que a altres llocs no succeeix. O sigui, nosaltres ho veiem en termes de Madrid, els companys i companyes que estan lluitant, intentant, no? Fent la mateixa feina que nosaltres fem aquí, els mitjans, és molt difícil que els abusos policials surtin als mitjans de comunicació, no? Vull dir que aquí s'ha trencat una barrera, que això és important, però alhora també estàs, i per tant posem un valor, i alhora estem veient, hi ha un auge claríssim de l'extrema dreta que té molt clar qui li està molestant, qui ha posat en l'agenda pública i el focus a determinades conductes que són inacceptables i per tant aquí volen eliminar. No? I això ho estem veient a Europa, però ho veiem amb Trump, no? No només les retallades econòmiques, sinó tot el procés de criminalització, de dir, primera, que els drets humans no són importants, segona, que les organitzacions el que fan és atacar la sobirania, atacar els principis tradicionals, no? Llavors, estem veient aquest moment tan històric, tan interessant i complicat, una, defensem les estructures que tenim perquè estan en perill, i dos, també siguem conscients de que també hem pogut arribar fins aquí i, per tant, tenim un rol que podem aconseguir, no? Revertir situacions complicades. Sí, ara quan deies alguns actors, no? que ara mateix volen atacar tots aquests valors, m'ha vingut la imatge al cap del que està passant respecte a alguns personatges vinculats a l'extrema dreta catalana, no? És molt significatiu que hi hagi certs personatges que ara mateix estiguin prioritzant la seva aliança no? Des de l'independentisme català amb l'espanyolisme més ultra espanyol, no? Aquesta pinça Aliança Catalana Vox, que precisament el que mostra és que la seva prioritat no té res a veure amb el que diuen no, per una part de l'independentisme, sinó que té a veure amb uns valors reaccionaris. No? Com pot ser que persones que van viure i van patir fins i tot el que va passar l'1 d'octubre a Catalunya, actualment estiguin sent els principals aliats dels que van defensar els piolins, l'operació Copèrnico, els de por ellos, i ara mateix siguin amics i defensin pràcticament el mateix. No? Això ens hauria d'obrir els ulls respecte a qui són aquesta gent i què és el que realment defensen, a quins interessos es postulen i què hi ha darrere de tot això. I principalment el que hi ha és una reacció contra el que seria la transformació social, els valors de les esquerres, els valors dels drets humans, perquè són refractaris a aquests valors. Volen autoritarisme, volen imposar-se des de la simplificació de tot el que ens afecta com a societat, atacar els més pobres dins dels pobres, és a dir, aconseguir una batalla dels precaris contra els ultraprecaris, de la migració que acaba d'arribar són els culpables de tot, en comptes de focalitzar contra els poderosos que estan fent acumulació capitalista i que al final és el que ens expulsa de les ciutats, el que impedeix que tinguem un habitatge digne. És aquest el contrapès que ara mateix està intentant sorgir des del reaccionarisme, i hem de ser molt conscients d'això. Les organitzacions de drets humans, els mitjans de comunicació com la Directa, per a aquesta gent són enemics a combatre. No? La terminologia dels woke ens assenyala directament o pretén assenyalar-nos. No? És una forma de fer una cortina de fum del que seria antigament aquelles terminologies de rojos i maricones, no? Vull dir, ara ja no ho diuen així perquè intenten ser més moderns, però són el mateix, són els fatges de tota la vida, que ara ressorgeixen de les seves masmorres i intenten vendre una pàtina de modernitat pel fet de tenir aliats molt poderosos en el món, com el senyor Donald Trump i l'Elon Musk a través de les xarxes socials, però són el mateix i representen el mateix, malgrat que es disfressin de moltes coses.
crec que i això en realitat ho hem parlat moltes vegades, no? En aquest moment històric en el que estem, d'aquestes forces reaccionàries que tenim, alhora no et dona la sensació que si hi ha hagut també aquesta reacció i aquesta inversió que han fet perquè en mecanismes, en tècniques per convèncer la gent, etc., en certa manera és perquè havíem aconseguit tenir certa hegemonia en determinades coses, des de que el feminisme, l'antiracisme, doncs, els drets LGTBIQ+, no? Hi havia com determinats consensos socials que s'havien establert que era el que era una societat desitjable, no? I que, diguem, i que de fet una part del que es va aconseguir també es va aconseguir amb aquests mitjans de comunicació alternatius, però l'ús de les xarxes socials, no? com la democratització d'aquesta informació, no? Que la importància que té el fet de que tothom tingui accés a la informació i determinats discursos, etc. I que, en certa manera, han utilitzat com aquestes, de fet les han comprat, no? Exacte. Aquestes xarxes socials per revertir la situació. Aleshores, efectivament, ara tenen molts més diners que nosaltres, tenen les xarxes socials, etc. Però hi ha un punt de dir, siguem conscients de que hem tingut hegemonia i encara la tenim, vull dir que estan fent molts esforços per combatre-la, però que hi ha un punt de dir, ei, no entrem en la lògica derrotista tota l'estona, i dos, si hem aconseguit tenir-la, podem aconseguir mantenir-la i fins i tot avançar més, malgrat tot, no? Sí, jo crec que estem una mica despistats respecte al que ens ha passat. És a dir, tot no són les xarxes socials. Ho havíem volcat tot en què dèiem a Twitter, què explicàvem a través de les xarxes, però crec que hem de veure la complexitat de com arriba el discurs a la societat i com la gent construeix els seus valors. Jo sempre soc molt optimista en aquest sentit i penso que les persones volen viure tranquil·lament i respectuosament amb els seus veïns. No crec que hi hagi una majoria social que vulgui estar rivalitzant i enfrontar-se amb els seus veïns perquè són els nostres veïns. És a dir, les societats ja són complexes, diverses, això no té volta, no pot tornar enrere per com funciona la mobilitat i les migracions a nivell planetari. Per tant, aquesta realitat que no canviarà ens porta de manera... torno a dir-ho. Sí. Aquesta realitat que no canviarà, de barris diversos, de societats complexes, ens porta a que els veïns i les veïnes vulguin conviure, vulguin relacionar-se. La idea que se'ns vol introduir de que la gent doncs ja no pot viure, ja no pot respirar, ja no pot passejar pels seus carrers, que tot és un conflicte, que tot és un caos, que han de venir uns salvadors a protegir-nos, que són aquesta gent de l'extrema dreta que ens vindrà a salvar d'aquest caos, aquesta idea jo crec que està destinada al fracàs fora de les xarxes socials, és a dir, en la convivència i en la relació de les persones en els seus barris, això fracassarà. Ja ho veiem que està fracassant a molts barris on ells intenten instigar la confrontació de manera fictícia, de manera artificiosa. I, per tant, això ens ha de portar a l'esperança de dir sentit comú socialment i veure en què ens uneix, en què ens podem unir com a societat en els nostres barris. I ens han d'unir els valors, els drets humans, ens han d'unir el treball digne, ens ha d'unir l'accés a un habitatge digne, és a dir, els barris s'han de cohesionar a través del que uneix els veïns i no del que els separa de manera artificiosa, de manera falsejada per part d'interessos de l'extrema dreta. I aquí tenim molt camp a recórrer. La defensa d'aquests drets humans, la defensa d'aquests valors de transformació social, que compartim tant la Directa com Irídia, crec que té un camp a recórrer enorme i a consolidar dintre d'aquests barris cohesionats per allò que uneix els veïns i no per allò que es vol fer que els separi des de fora. No? Clar, és simplement recordar que com a persones humanes al final el que volem és estar bé amb els que ens envolten i tenir societats lliures en què podem estar tranquil·les. No? Aleshores, aquesta idea que ens volen vendre de que això s'està acabant és com un moment. O sigui, aquí, si hem de pensar en algú al que hem de combatre, és a qui està atacant, no? Doncs
els recursos naturals, la naturalesa, qui s'està carregant el clima, qui ens està fent fora de les ciutats, qui ens està dificultant l'accés a l'educació, no? Això és com... tinguem en compte que al final la humanitat el que vol és estar bé. Quan rebem un missatge a través del mòbil, jo demanaria a les persones que quan reben un missatge i tenen dubtes, perquè reben un missatge que els fa tenir incerteses sobre coses que passen al seu voltant, que pensi qui li envia aquell missatge i quins interessos té. Perquè moltes vegades darrere d'aquests missatges que pretenen la confrontació entre els veïns i les veïnes d'un barri, que pretenen que hi hagi persones que pel fet de que algú ve d'un altre país, que ve d'una distància, no?, de quilòmetres, que ve de l'altre cantó del Mediterrani, que té una llengua diferent o que té una confessió religiosa diferent, hagis de tenir una confrontació amb aquesta persona, darrere de qui t'ho envia hi ha uns interessos. Anem amb compte amb aquests interessos. Sabem llegir-los i sabem confrontar-los. És un dels aprenentatges i una de les coses que crec que socialment serà molt important en aquests anys, no? Totalment. Doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies, Jesús. Moltes gràcies. Que vagi bé.